del tecnològic i de física, tenen ganes de mostrar-vos què aprenen a la classe de física. Si no ho enteneu, doncs ja us ho explicarem. Com diu el títol, Bé, el pla familiar ja? Que cridarem al prou familiar, que cridarem que li sàpiga bo, cridarem massa d'algunes collides, cridarem plans inclinats amb fricció, que cridarem al pa familiar, que cridarem que em faci content, pactes i forces i punts i normals, pactes i forces i alguna tangent. Tam, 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 que les forces són pactos. Tam, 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 que les forces tangent. Si no és ara finals de trimestre, ja ho farem per l'examen global. Os voy a hacer chantaje, chaval, con esta canción. Ya tengo que saber la tribuna. ¿Otra? Cap al Carmel va una